l'Escocesa, una de les botigues emblemàtiques de Mataró. Aquesta botiga es va fundar cap al 1940, que diguéssim que primerament era una casa particular, no? Però després ja es van comprar els dos números, 35 i l'altre, i de les dues botigues se'n va fer una i es va instaurar aquesta botiga de l'Escocesa. Aquesta botiga es havia fundat el 1928 a la plaça Xica de Mataró. Va tenir molt èxit, venia molt, i va ser quan llavors també es va animar per després posar la continuació de la botiga al carrer Nou, en el número 35, el carrer Nou amb el nom de l'Escocesa. Aquest nom estava relacionat amb la roba que veníem, perquè veníem roba de peça i també veníem roba precisament escocesa, també en veníem. O sigui que, diguéssim, entonava una mica amb el que estàvem venent. La botiga es va, diguéssim, decorar amb tipus art déco per al mestre d'obres Ugerans. I va quedar també molt bonica, molt actualitzada, molt bé. D'aquest temps, diguéssim, hem conservat algunes coses com el passamà de la porta i l'estructura exterior. El rètol va començar a ser posat en castellà, però més tard el vam rectificar, el vam posar en català, i com també vam rectificar el color de la botiga més tard, que el vam posar amb un rosa beix, que també va quedar molt polida, molt maca. El de dintre s'ha canviat degut a canvis de llogaters, com si diríem, perquè ara últimament l'hem llogada, no? I llavors, diguéssim, s'ha posat una mica a gust del llogater que entrava. La botiga inicial la van fundar els meus sogres. Després, més tard, ella es va quedar viuda i llavors va continuar la botiga amb el seu fill, Joan Font Maroi. I llavors, diguéssim, ja va ser quan ens vam casar i llavors jo vaig entrar a la botiga a despatxar junt amb ells i vaig estar, com llavors el meu marit es va morir, doncs vaig continuar la botiga fins a 72 anys. I llavors, a 72 anys, vaig traspassar la botiga a la meva filla Montserrat Font Bombardó, que llavors ella va continuar-la. La meva filla va aguantar la botiga fins que es va jubilar i aleshores, diguéssim, la vam llogar amb unes senyores que venien fruits secs. A partir d'aquí, doncs ja ho van llogar a la senyora Maite. Jo soc Maite Domènech, estic en aquesta botiga des del 1 de desembre del 2017, és on vaig agafar el que és la Font del Fauna, com la diem nosaltres. Primer perquè és una botiga que a mi era carismàtica, m'encanta, té un encant especial i és el tipus de botiga que sempre m'ha agradat, perquè jo he tingut botiga 20 anys a Barcelona, però vaig canviar i aquesta era la meva il·lusió. Per la decoració, per tots els aparadors que té, per tot el caliu que hi ha en aquesta botiga, és com una botiga màgica. Llavors aquí el que nosaltres estem fent ara és tot el que tractem és cosmètica. Cosmètica natural, biològica, tot el que és per estar bé la persona, tant exteriorment com interiorment. Perquè el que volem continuar aquí és poder aconsellar la gent, poder recomanar-los tot el que sigui necessari perquè la persona estigui bé. Perquè jo porto 30 anys que he sigut terapeuta, llavors pels meus coneixements sempre puc aconsellar que un granet que et surti aquí hi ha més coses a dintre, llavors el que a mi m'agrada és poder que la gent es faci conscient d'aquestes coses i poder aconsellar dintre de tot el que podem oferir que estigui també en equilibri, que és el que ens agrada. Hem intentat mantindre sempre tot el que s'ha pogut de la botiga com era antigament. De fet, el moble que tinc darrere meu era d'aquesta botiga, ja de la senyora Montse, i a mi em va encantar, em va apassionar i l'hem utilitzat per poder posar tota la cosmètica i totes les cosetes que tenim. Tot aquell que vulgui conèixer aquest espai
Estem oberts a que ens vinguin a conèixer, sempre podreu trobar de tot, també tenim coses d'artesans, exposició de ceràmica japonesa, fotografia. La idea és començar al mes de gener fent tallers o xarles de coses que puguin interessar a la gent. Estem oberts també a que ens demanin o que ens preguntin coses i sempre poder fer, com dintre de les saletes que tenim dintre, que hi hagi una mica de moviment on la gent se senti a gust, que sigui un espai on te sentis sempre a gust i trobis el que busques.